L'Agència Catalana del Patrimoni Cultural i l'Ajuntament de Porqueres han oficialitzat aquest dimecres al matí el conveni de gestió conjunta de l'estudi taller del cartellista Carles Fontseré. La finca de Can Tista i Montguix inclou l'estudi taller del cartellista de la República i també la residència familiar, on es va establir amb la seva dona després del seu retorn de l'exili l'any 1973 i es troba ubicada al veïnat de Caselles de Vall. L'acord, amb el qual es vol donar un impuls a la difusió de la figura i obra de Carles Fontseré, estableix que l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural assumirà a partir d'ara les despeses de manteniment i serveis bàsics dels immobles, mentre que l'Ajuntament de Porqueres s'encarregarà de la gestió de les visites guiades i la difusió, així com de les tasques de neteja i jardineria. Recordem doncs, que, per exemple, la biblioteca Carles Fontseré de Porqueres doncs, porta el seu nom, així també com va ser el primer pregoner de la Festa Major, i per tant, doncs, per nosaltres era molt important que el seu llegat es pogués mantenir i sobretot doncs, donar a conèixer a tota la població de Catalunya. Per tant, per la Ajuntament era una prioritat que aquest espai no es perdés i que la seva obra no es perdés, però també doncs, com a Ajuntament no teníem la capacitat suficient per tirar-ho endavant. I per tant, doncs, aconseguir una col·laboració amb l'Agència de Patrimoni doncs, ha estat vital i per tant molt important per nosaltres per poder tirar endavant doncs, aquesta decisió. En matèria de difusió, a partir del maig, l'estudi taller s'obrirà un dissabte al mes i es faran visites concertades a grups entre setmana, pensant sobretot en escoles i instituts. Fins ara només se'n feien de forma puntual. També s'inclourà el programa d'activitats Viu al Patrimoni per dinamitzar i promocionar l'equipament als mesos d'estiu. El taller estudi on va treballar el seu darrer període s'ha preservat en tot detall. Destaca el despatx on va escriure les seves memòries, on es conserva la màquina d'escriure i tots els llibres i diccionaris, així com els pinzells, obres seves i tot allò que consultava per treballar. Actualment està en bon estat, però s'hauran de fer algunes obres menors, com ara substituir la instal·lació elèctrica i canviar alguna estructura de fusta. El director de l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural, Josep Manuel Rueda, ha reconegut que aquest patrimoni permetrà ampliar l'oferta de cases museu d'altres personatges d'interès que gestiona la Generalitat a diferents indrets. Per tant, aquests darrers hi ha personatges més polítics i jo crec que en això, a nivell de país, acabem donant un ventall de personalitats força divers i per això era un dels temes que ens interessava també gestionar, diguem, aquestes dues cases. A finals dels 50, Fontseré va adquirir la finca i la va convertir en el que és ara mentre estava exiliat a Nova York. No va ser fins al 1973 que s'hi va establir, fins a la seva mort l'any 2007. Abans, però, el 1994, Fontseré i la seva dona, Terry Brock, van ser i en vitalici el seu patrimoni a la Generalitat.